Pla de formació de l'IBAG. Formació per a les persones que treballen amb joves, buscant configurar l'itinerari formatiu dels professionals de joventut. Sessions de presentació dels serveis i programes de l'IBAG, carnet jove, cultura jove, Erasmus+, albergs i oferta concertada. Sessions de presentació de les guies didàctiques i campanyes M'importa. #lligams, #la fórmula secreta. Les accions formatives dels lots 2 i 3. Formació específica per al professorat de l'ESEAG. Voluntariat, treball amb col·lectius vulnerables, ODS. Formació específica per a joves actius, corresponsals, premonitors, premonitores, etc.